Avui a Catalunya, alguns dels metges que estan enfrontant-se en primera línia contra el coronavirus no cobren més enllà de 30.000 euros l'any. El president de la Generalitat, Quim Torra, cobra 146.000 euros l'any. Les infermeres o infermers que estan batallant també en aquesta guerra i sovint són els que eviten que els nostres avis no es morin tots sols, cobren possiblement 22.000 euros l'any. El vicepresident Pere Aragonès cobra 110.000 euros l'any. El personal dels hospitals, el personal de la neteja dels hospitals, que possiblement són dels més exposats a infectar-se pel virus, poden cobrar 15.000 euros l'any. La consellera Bundó cobra 110.000 euros l'any. Els recollidors de la brossa, també enormement exposats, cobren uns 24.000 euros l'any. El conseller El Homrani cobra 110.000 euros l'any. El personal dels supermercats, que aquests dies fan més hores que un rellotge i gràcies als quals podem omplir el carret de la compra, cobren uns 18.000 euros l'any. La consellera Capella cobra 110.000 euros l'any. Els repartidors de menjar que van en bicicleta i que deixen el menjar davant de la porta de casa, com si estéssim en un restaurant, poden cobrar 11.000 euros l'any. El conseller Puigneró cobra 110.000 euros l'any. Tots aquests metges, infermeres, personal de la neteja, de retirada de la brossa, repartidors, dependents, etc., estan salvant Catalunya i en molts casos estan salvant els catalans. Cap d'ells ha demanat cap augment de sou. El nostre govern i els nostres diputats, en canvi, no salven absolutament res i continuen sense abaixar-se el sou. Fins quan aguantarem aquesta vergonya?